La luna vino a la fragua con su polizón de nardos. El niño la mira, mira, el niño la está mirando. Huye luna, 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 si vinieran los gitanos, harían con tu corazón collares y anillos blancos, collares y anillos blancos, collares. L'objectiu de Música Sensibles principalment és arribar a molta gent, arribar amb la màxima de gent possible. I també destacaria molt, crec que va molt lligat a que sigui aquí en el Liceu, a la Sala Foyer. Ese puntito, ese porcentaje también solidario, esa parte más social que otros festivales no tienen, ¿no? Que van un poco más mirando solamente por el lucro, ¿no? Bueno, sempre he pensat que aquesta és el que més destaca aquest festival. És una molt bona oportunitat també doncs, per aconseguir grans coses. I ulls de neguit, si estimar. Per mi és un honor ser-hi perquè jo em considero bastant sensible cantant, o sigui que jo crec que la Cristina ha fet molt bona tria portant-nos a l'Alessio i a mi. Crec que és molt important vincular música amb activisme social perquè la música és un element, bueno, crec que és expressió, una de les expressions més universals que existeix per remoure emocions, per transmetre una pila de missatges i d'expressions i arribar a tothom, és a dir, és un llenguatge universal. Formatéame, mamá, que tengo un virus. Pues bueno, tocar en este tipo de festivales, como en Música Sensible, la verdad que es un pelotazo que diríamos en mi tierra, ¿no? Es un puntazo, es un cartel súper bonito de entrada, el emplazamiento súper bonito, lo que significa el festival es bonito también. Estamos bastante chalados los tres, hacemos muchas tonterías en el escenario, digamos, ellos dos, el guitarra y el percusionista son como mi consejo de sabio, ¿no? O mi consejo de idiota según el día. Está hecho polvo, compadre mío. Y creo que es un show muy divertido, creo que se van a encontrar eso, aparte de que además suena muy bien el sitio y ese es el añadido que tiene muy bonito. Funk, me gusta tu funk. Yo creo que para todos los que participamos es una alegría, un gustazo y una cosa que se hace como de lo más placentero un poco que te puede dar esta profesión, ¿no? Todo lo que toco se convierte en funky, tranqui, que no te va a pillar el tren. Funky me salto y maquillando como un saltimbanqui. Todo lo que toco se convierte en funky, tranqui, que no te va a pillar el tren. Funky me. Oh yeah. Portem molt de temps preparant, tenim moltes ganes i ja normalment és el que més ens agrada tocar en directe i sempre estem molt motivats per qualsevol concert, però aquest sempre està marcat en el calendari perquè és l'últim, és aquí i bueno, intentarem donar-ho tot i que la gent doncs, ho disfruti. Vivim en temps difícils i
cada vegada hi ha més gent que necessita ajuda, i és així, és una realitat. I jo crec que encara hem de ser més actius que mai, no? I iniciatives com aquesta doncs, són perfectes. We'll say goodbye until we find our place to hide across the line. We'll say goodbye until we find our place to hide. Bueno, la línia editorial del cicle, des dels seus inicis, és una línia molt oberta. Nosaltres creiem que la música té molts tipus d'expressions en diferents estils i que és molt oberta. Nosaltres, a l'hora de programar, donem cabuda a tots els estils. Jo crec que el punt en comú de tots ells és això, no? És la delicadesa al cantar o a l'expressar el que fan en les seves cançons. Al cap i a la fi, la música té com objectiu últim arribar a totes les persones i a fer-nos sentir que som iguals i que ens passen les mateixes coses. Jo crec que l'objectiu final de compartir música és això, no estamos solos. Però després hi ha uns objectius específics que ens els vam idear, pensar i vam tenir molt clars quan vam idear el projecte. Van ser donar representativitat a diferents artistes de l'escena local, a propostes artístiques una miqueta més arriscades. Perquè a vegades no són tan coneguts i sobretot donar suport a una sèrie d'entitats donant part de la recaptació de les entrades. Aquests han estat els principals objectius del Músiques Sensibles i jo crec que els hem assolit i volem continuar assolint-los. Solté todo lo que tenía y fui feliz. Solté las riendas y dejé pasar. No me ata nada aquí, no hay nada que guardar. Así que cojo impulso y a volar, lo que se dice volar, volar, volar.